Anem amb la nostra selecció que fem cada 15 dies amb les DEOs Tarragona i la Conca de Barberà. Avui és el torn d'un celler de la DEO Tarragona, anomenat Molí de Roux, ubicat a Vinebre. Per presentar-nos aquest celler tenim amb nosaltres a la Noemí Poquet, a la qual saludem. Noemí Poquet, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Perdona, Molí de Roux. Molí de Roux. Ah, bueno, jo és que jo he tirat cap al francès. Sí, porta accent a la E, accent tancat, Molí de Roux. Sempre s'ha anomenat així, Molí de Roux, perquè quarta generació de l'empresa familiar, com va començar tot plegat? Bueno, és el nom de la casa. Nosaltres som de Vinebre, és un poble petit, i a casa nostra som de Carruer. Llavors, els inicis són en molí de farina, oli i posteriorment l'elaboració de vi. Llavors se coneixia com el molí de Carruer. I quin és el secret, Noemí, per aguantar tants anys, perquè porteu més de 100 anys d'existència? Bueno, nosaltres hem d'agrair als iaios, al iaio que va començar, sobretot al iaio i al tiet, i al meu pare que van aguantar. I nosaltres actualment sobrevivim perquè nosaltres som pagesos i comerciants i, com sabeu, la pagesia passa els moments difícils. Suposo que és un projecte de vida, no? Tant el Jordi com jo, que som els que estem actualment ara al capdavant, és el nostre projecte de vida, vivim per elaborar un raïm i olives i elaborar vi i oli. Ho has comentat que a banda de la vinya feu altres activitats, no? Només produïu vi. Sí, nosaltres elaborar vi a doll, en gran volum, però ja com us incorporem nosaltres al negoci, decidim amb vi, tindré un producte ben acabat, però com passem amb una agrobotiga que ja van fer els 4 anys del 697 i actualment també estem fent enoturisme. Al lloc on es planta el raïm tenim problemes de connexió, Noemí. Al lloc on es planta el raïm és molt important. Teniu les vinyes a Vinebre. Quina és la característica del sol, del terra de Vinebre? Nosaltres tenim les vinyes a tot el que és la vora del riu, a el que és la zona que anem a les illes. Tenen els terrenys que quan no hi havia els passes riu amunt, que l'Ebre no tenia el riu a descontrolles, s'inundaven i quedava tot d'aigua. Aquestes finques són finques diferents d'al·luvió, diferents molt fèrtils, on hi tenim assentament el macabeu, la planta i alguna de moscat, de moscatell. Has parlat de l'enoturisme, és important, no? També és una altra branca del vostre negoci, no? Sí, ja m'ha apostat els últims anys i fem una activitat que li diem Riu i Vi, que el que aprofitem, lloguem a l'Ajuntament d'Ascó un llaüt de fusta que el que fa és navegar pel riu. Naveguem durant una hora pel riu mentre estem Mims Blanc i Rosat, que són els dos, una gamma de vins joves que nosaltres tenim. Després ens desplacem al celler i allí pues, expliquem la nostra història i acabem pues, de tastar el Mims Negre i el Sol i Serena, el vin blanc, tot acompanyat amb producte local, producte de la comarca, i acabem de fer una jornada bueno, per conèixer la zona, per conèixer qui hi ha darrere dels productes també. I quin és el vi que té més èxit, Noemí? Ens has parlat dels vostres vins, però quin és el que té més èxit entre els visitants i que més gaudeixen? Bueno, nosaltres sempre diem que som un celler petit, que ens coneix poca gent, però si ens coneixen dintre del món del vi és pel Sol i Serena. Sol i Serena representa la recuperació del vi blanc, que és un producte tradicional de Vinebre, de la nostra zona, que l'elaborem en macabeu, la varietat més típica de la DEO Tarragona. I el que fem és posar el raïm a Sol i Serena, o sigui, el vermem, no el deixem al cep que es pacifiqui, sinó que el vermem i l'estenem a Sol i Serena perquè es faci panses. Aquestes panses les premsem com se'n feia antigament l'oli, fem servir cofins, en castellà capatxos, els cofins, per treure suc d'una pansa, que és el que costa moltíssim. Llavors obtenim un mos molt dens, molt concentrat,
que fermenta de forma natural molt lentament i obtenim un vi resultant, un vi dolç de panses, un vi bueno, amb regust a mel, a figues, a panses, orellanes i amb una criança persolera des de l'any 2008, que va ser el primer any que en vam començar a fer. Sempre diem que és el vi bueno, insígnia de casa nostra. Sol i serena, molt bé, aquest me l'apuntaré. I ja per acabar, Noemí, que el temps se'ns ha tirat al damunt, has parlat de la pagesia. Quines perspectives de futur teniu a Molí de Rué? Bueno, el Jordi i jo, diguéssim, vam agafar les rendes del negoci sobre el 2007, quan el pare ja tenia intenció i edat de jubilar-se, tot i que, com sabeu, a les empreses familiars no es jubila mai ningú, per sort. Mai! Però sempre vam tindre molt clar que si... A nosaltres ens agrada treballar la terra i ser pagesos, el Jordi és el qui treballa més que jo. Vam tindre sempre molt clar que si podíem continuar treballant la terra i vivint en part de la terra era tancant el cercle. O sigui, produint i elaborant el producte i venent-lo directament. No? I això és el que intentem fer amb aquesta venda de proximitat a l'agrobotiga, amb aquestes visites de naturisme del riu Ibi o visites més simples d'un tast, o bé a les fires que fem de proximitat, la fira de l'ADO Tarragona, a la plaça Corsini abans de l'estiu, la fira de Cambrils, fires més locals, no? És apropat al màxim i poder fer al màxim venda directa. Jo crec que és el futur de la pagesia, sobretot demanant que la gent consumeixi producte local, producte de proximitat, i que la gent quan vagi a comprar, sobretot, miri etiquetes, perquè això és l'únic que ens pot salvar, no? Amb este sector que encara estimem la terra i volem treballar i dedicar-nos amb això. Mirin les etiquetes, mirin aquest Sol i Serenes de Molí de Rué, i si passen per Vinebre, doncs vagin a fer-los una visita i allà es trobaran amb la Noemí Poquet, a la qual li agraïm que hagi tingut uns minutets amb nosaltres aquí al carrer Major. Noi, moltíssimes gràcies, una forta abraçada i molta sort. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt i molt bé.